Durant tot l'estiu s'han anat reunint les tropes del rei Jaume. Amb aquest anunci, el rei Jaume I i la reina Violant d'Hongria sortien des de la Torre Vella de Salou abans d'iniciar la desfilada amb tot el seguici. La festa es va traslladar als carrers, on milers de persones van gaudir de la música i els balls dels grups d'animació. El municipi va rememorar la sortida del monarca cap a la conquesta de Mallorca fa gairebé 800 anys. Els malabaristes impressionaven els més petits i no tan petits. Els diferents balls de la vila també mostraven el seu art i, davant de tot, per primera vegada, els canons donaven el toc de sortida i anunciaven la festa amb les seves explosions. La comissió de festes, que s'encarregava de muntar les festes majors, va poder agafar un canó que els van deixar els d'una pirotècnia, una empresa de pirotècnia, i els va agradar tant la idea que el treien cada vegada, fins que al final un dia el van rebentar. I com el van rebentar, van decidir fer-ne d'uns altres. Llavors van agafar unes rodes d'un cotxe i van fer un canó militar. A partir d'aquest van agafar unes rodes d'un carro i van fer un canó, que és el que portàvem avui, que és el gran d'avui, i després portàvem un petit, que era com el de butxaca, que el portàvem avui també. Els tambors de Monzó i els grups d'animació van acompanyar els soldats, monjos, nobles i cavallers. La desfilada va acabar a la platja de Llevant, on tot el seguici amb més de 300 persones va mostrar les seves habilitats al rei. Aquí, una exhibició equestre va impressionar els assistents. Els castells de focs van posar punt final a aquesta festa de la recreació històrica que ha transportat Salou a l'època medieval.